Estàs a Ràdio 9, això és el Bikini Club, i en directe, connectats amb Meixe, aniversari de Activi. Activi, la Malvarrosa, València, quina canya, barrejant els discos, controlant Manolo el Pirata, i canya, que no pare la música, fins a les 3 de la matinada.
happy, just shake your body. If you're happy, just shake your body. If you're happy, you're feeling irate. If you're happy, you're feeling irate. If you're happy, just shake your body. If you're happy, just shake your body. If you're happy, you're feeling irate. If you're happy, you're feeling irate. If you're happy, you're feeling irate.
Estàs a Ràdio Nou, això és el Bikini Nit Club i avui en una sessió molt especial. Connectats en directe i amb so digital en Activi, la Malva Rosa, València, barrejant la música, Manolo el Pirata, tota una canya, tota una festa per a tu, tururú, al Bikini Nit Club, yeah! Fiesta, dame fiesta. Quiero fiesta, dame fiesta. Quiero fiesta, dame fiesta.
have a chance to dance. Dance with this, you have a chance to dance. Dance with this, you have a chance to dance. Here we go again. Dance with this, you have a chance to dance. Dance with this, you have a chance to dance. Dance with this, you have a chance to dance. Here we go again.
Estàs a Ràdio Nou, això és el Bikini Nit Club, diumenge. I ja saps, amb esta canya, amb esta marxa que ens arriba des de l'aniversari d'Activi, Manolo el Pirata va arreixant la música i donant de marxa en esta festa increïble, en directe i amb so digital, la Ràdio Nou sempre al teu costat i donant-te marxa fins a les 3 de la matinada i que no pare la música, amb la força de la música, amb el poder de la música. See you later.
Radio Nou, estàs, haces el Bikini Nit Club i ja acostant-se a les 3 de la matinada, ja saps, avui en directe des de l'Activi barrejant Manolo el Pirata. Quina canya, quina canya, quina canya en eixe aniversari d'Activi, la Malvarrosa València. I ja saps, fins a les 3 de la matinada al Bikini Nit Club. Al control Josep Navas, la producció el senyor Coll i amb la col·laboració dels millors DJs de la comunitat valenciana, com sempre. A passar-ho bé, bona nit. I fins demà, que ja saps, com tots els dies de dilluns a divendres i de 3 a 6 de la vesprada, Bikini Club per a tu. Tururú! We'll be right back.